La NASA ha posat en marxa una missió que fins ara només havien vist a les pel·lícules. Ha llançat una nau a l'espai perquè canviï la trajectòria d'un asteroide. És un experiment perquè aquest asteroide en concret no és una amenaça, però volen estar preparats per si arriba el dia que passa de veritat. Si un dia ens hem de saber de l'impacte catastròfic d'un asteroide a la Terra, serà en bona part gràcies a aquest moment i a aquest projecte. A la cúpula d'aquest coet del bilionari Elon Musk hi ha una càpsula suïcida anomenada DART, que poc després d'enlairar-se amb èxit de Califòrnia ha començat un viatge en solitari de 10 mesos fins al seu destí final. Són dos asteroides que llavors passaran relativament a prop de la Terra. La càpsula apuntarà al petit, d'una mida semblant a la de les piràmides d'Egipte i que orbita al voltant del gran. Si tot va bé, s'hi estavellarà a 24.000 km/h. L'impacte hauria de ser prou gran per modificar molt lleugerament la seva trajectòria. The DART spacecraft has to hit the asteroid, then DART has to measure the amount of deflection, and then we want to understand why that deflection came about, how it works. L'anàlisi de l'impacte es farà amb telescopis i amb un petit satèl·lit italià amb càmeres i sensors que 10 dies abans de l'impacte la càpsula DART alliberarà i gravarà un esdeveniment inèdit. Serà el primer cop que s'intentarà alterar l'òrbita d'un asteroide, de forma que si un dia n'hi hagués un que de veritat apuntés la Terra, se'l podria atacar amb previsió i experiència, no pas per destruir-lo, sinó per modificar prou la seva trajectòria perquè passés de llarg del nostre planeta. Les probabilitats que un gran asteroide xoqui de ple amb la Terra són una només cada 100.000 anys. Per ara no n'hi ha cap a la vista, però mai està de més, diu la NASA, prevenir a l'hora de salvar la Terra. Això sí, sempre que la humanitat i el canvi climàtic no l'hagin destruït abans. Xesco Reverter, TV3, Washington.